Avui preparem un plat de cuina catalana, peus de porc amb castanyes. Teniu el llistat dels ingredients al final d'aquest vídeo i a la descripció. Nosaltres hem fet servir 2 peus de porc, unes 25 castanyes torrades, un parell de cebes de figueres, uns grans d'all, un pebrot verd, 3 tomàquets madurs i una mica de farina, oli d'oliva verge, sal, un vas de vi blanc i una mica de vi ranci. I per la picada, 12 ametlles torrades, un gra d'all i una mica de xocolata. Nosaltres hem comprat els peus cuits, tot i així els bullim amb una pastanaga, una mica de llor i una ceba i d'aquesta manera ens quedarà una mica de brou per coure aquest plat. Els peus els escorrem, els eixuguem i els enfarinem. Ara posem oli en una cassola, l'escalfem i posem els peus. Compte, hem de tapar perquè esquitxa. Els enrossim per als 2 costats, els traiem i reservem. Mentre haurem picat la ceba i el pebrot i ratllat el tomàquet. A la mateixa cassola hi afegim la ceba, una mica de sal. Quan estigui mig cuita, afegim el pebrot i continuem la cocció. Quan ens quedi una mica sec, afegim un bon raig de vi ranci. Deixem que s'evapori i afegim el tomàquet. Quan el sofregit estigui cuit, afegim un vas de vi blanc. Deixem que s'evapori i ja podem posar-hi els peus. Afegim el brou i ho deixem fent xup-xup entre 1 hora i 1 hora i mitja. El temps pot variar. Depèn d'on hem comprat els peus, poden ser més o menys cuits. Comprovem el punt de cocció punxant amb una forquilla. Preparem una picada amb les ametlles, un gra d'all, sal i una mica de xocolata. La barregem amb una mica de suc de la cassola i li afegim. Deixem coure uns 10 minuts més. Afegim les castanyes, apaguem el foc i ja tenim el plat llest. Si sou de peus de porc, no dubteu i cuineu aquest plat. Us agradarà.